Cantaran els nens de P4. A veure.
Això encara no s'ha acabat. Ens falten els més petitons de l'escola, que també volen posar el seu granet de sorra. A veure... Genial! Bé, no volíem deixar de felicitar-vos també en llengua anglesa. Estigueu ben atents i atentes, perquè aquesta cançó ens parla d'un regal molt especial que demanen aquests nens i nenes. Segur que vosaltres també heu desitjat amb moltes ganes algun regal difícil d'aconseguir i també un clàssic dels vells temps. Outside is bright.
but the fire is so delightful. Since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Got your side to side, brought some fire. Lights will come down the road. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, I'll hate going out in summer. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is smoking behind, my dear silver light. Oh, if you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.